Barcelona acoge entre el 8 y el 18 de agosto el Circuit Festival, un acontecimiento de ocio vacacional destinado al público LGTB más importante de toda Europa. La capital catalana es uno de los destinos turísticos más importantes del Estado español y también lo es del turismo LGTB. Es una de las ciudades más visitadas del Mediterráneo por su clima, por su cultura, por su historia, por sus monumentos o su cocina, pero también por la visibilidad que el colectivo LGTB ha logrado. El Circuit Festival se ha consolidado con solo 6 ediciones y se calcula que puede llegar a llevar a Barcelona más de 70.000 turistas LGTB durante el agosto. Un Circuit Festival és un esdeveniment, que ja ho coneixeu, és l'esdeveniment europeu que per ara és l'esdeveniment més gran, més important. Enguany són 10 dies. I el concepte de circuit va ser un projecte, i és un projecte molt maco, no? Perquè el que volíem és oferir un concepte integral de lleure vacacional per gais i lesbianes. El que volíem és que no fos només la festa, que la gent que fos Barcelona, volem que sigui un esdeveniment molt de ciutat, Barcelona, festes sí, però també activitats culturals, també art, també esports, també lleure, que la gent vingui a gaudir de l'estiu i que sobretot es convertís en el punt de trobada estiuenc internacional. Entre las novedades más destacadas, Circuit Festival centra sus esfuerzos este año en ofrecer nuevas opciones de entretenimiento y llegar al máximo público posible. Aquest any hi ha moltes novetats, sobretot les novetats van en la línia de festes diurnes i festes que no estiguin només a una discoteca tancada, pel que fa a la programació festiva. Llavors el que hi haurà moltes més pool parties, que són aquestes festes amb una piscina, que són a l'aire lliure, hi haurà festes amb localitzacions que encara no podem desvelar, però que són especials, són noves. La fiesta emblema del circuit és el Water Park, en la Isla Fantasia, una celebració immensa donde se mezclan gais, lesbianas, transexuales y heterosexuales, que este año tendrá réplicas en diferentes espacios. I les festes on intentarem que sigui un context de platja, també. Que al nostre públic li encanta. Un público que ha evolucionado desde la primera edición de 2008, cuando asistieron cerca de 30.000 personas, hasta las 70.000 del año pasado, y que quiere ir aproximándose a la diversidad del colectivo LGTB. El públic, evidentment, públic gai masculí, que ja el tenim. En realitat, el Circuit Festival són dos festivals simultanis, que és el festival adreçat als homes gais i el festival adreçat a les dones lesbianes i bisexuals. Evidentment, el que ens agrada molt és dir que tothom està convidat. Vull dir, sí, és adreçat a persones LGBT, però poden venir amb qui vulguin, no? En aquest sentit, no tanquem la porta a ningú. Les lesbianes, cada cop, és un festival que està creixent moltíssim, venen noies d'arreu del món, per elles és fins i tot més especial, perquè no hi ha molts espais de lleure per a lesbianes, i especialment de lleure de qualitat. Costa moltíssim, estan començant a aparèixer coses. Primer, Amèrica, en aquest sentit, ha estat molt la pionera, un festival que hi ha als Estats Units que es diu Dyna, i a partir d'aquí han aparegut, el Girly és el més gran d'Europa. I d'això, el que dèiem abans, que realment venen noies de tot arreu del món, que venen a conèixer gent i fan moltíssimes amigues. Per nosaltres és una satisfacció enorme. Hi ha muscle, hi ha gent, nois, però també hi ha gent que és més andrògina, també tenim transsexuals, públic verd, en tenim, normalment fem festes específiques. Dins del circuit fem una festa que es diu Mega Woof, que aquesta festa ve de Londres, que té molt èxit a nivell internacional també, i és una mica la festa més adreçada a aquest públic. Pràcticament cada festa intentem que sigui diferent i que pugui, fins i tot públic divers, pugui sentir-se identificat, però sempre intentem en circuit mantenir una línia perquè més o menys ningú s'arribi a sentir incòmode. Un evento que, además de visibilidad, aporta un listado interminable de historias personales. El que més ens agrada i el que més energia ens aporta és la gent que ens explica, se'ns apropa i ens diu, ostres, és que jo quedo amb amics meus de Canadà, del Marroc, de França, d'Anglaterra, d'Itàlia, i quedem aquí i ens veiem un cop l'any i ens veiem al Circuit Festival. Per nosaltres això no té paraules. Ever, listening to infinity.